president Bill Clinton i els preguntàvem quina lletra del seu nom i cognom era més tràgica o havia estat més tràgica en la història dels presidents dels Estats Units. La resposta era la lletra L. Tots els presidents que han mort en l'exercici del seu càrrec duien al seu nom o cognom una L, i tots en el mateix lloc, en penúltim lloc del nom o del cognom. Així, Abraham Lincoln, LN, assassinat l'any 1865, el president Garfield, el mateix nom que aquest famós gat dels dibuixos, mort també assassinat el 1883, McKinley, assassinat per un anarquista el 1901, Roosevelt, que aquest va morir de mort natural després de 3 o 4 reeleccions l'any 45, i finalment John Fitzgerald Kennedy, Fitzgerald LD, assassinat, com vostès sabran, a 1963 a Dallas. Igual com Clinton, Bill, el nom de Clinton, acaba amb 2 L's i, per tant, en té una en penúltim lloc. El que passa és que en Bill Clinton encara pot tenir alguna esperança perquè hi ha 2 casos més, el cas de Ronald LD Reagan i el cas de Gerald LD també Ford, que no van morir en l'exercici del seu càrrec, sinó que van rebre atemptats. En el cas de Reagan, 1, i en el cas de Ford, 2, però en van sortir vius, de manera que en Clinton encara té esperança. Hi ha una gran tradició enigmística amb els Estats Units agafant el llistat de tots els presidents del seu país i buscant-li 3 peus al gat, donant-li la volta, mirant lletres i fent tota mena d'estadístiques, una mena de mania de col·leccionista. Nosaltres hem intentat fer una mica el mateix, més modestament, amb la llista dels 5 presidents de la Generalitat d'aquest segle, és a dir, amb els senyors Macià, Companys, Irla, Tarradellas i Pujol. Val a dir que hem fet de tot, els hem sumat les lletres de noms i cognoms, hem mirat la longitud, els hem llegit del dret i del revés, hem buscat números romans a veure què sumaven i hem de reconèixer que les nostres conclusions són més aviat pobres. D'una banda, els podem assegurar que cap d'ells no ha dut mai ni el nom ni els cognoms la lletra ñ, això segur. I per una altra banda, hem descobert una petita regla que funciona amb una sola excepció. I és que el nom del successor sempre comença amb les 2 mateixes lletres que el segon cognom del president succeït. I així, del senyor Francesc Macià i Lluçà, passem a Lluís Companys. El segon cognom del president Companys era Jové, J.O. ens passa a Josep Irla, J.O. també. D'Irla a Tarradellas és l'excepció, és quan això no funciona, però tenim una excusa i és que era un govern en l'exili. Qui no es conforma és perquè no vol. I de Tarradellas a Pujol la cosa torna a funcionar. El segon cognom del president Tarradellas era Joan, J.O., de manera que això coincideix amb la J.O. de Jordi Pujol. Si seguim així, i aquesta regla es confirma, tot això del postpujolisme encara es complica una mica més, perquè, seguint aquesta norma, el segon cognom del president Pujol, Soley, hauria de donar les 2 primeres lletres al nom del proper o propera president de la Generalitat, S.O., i no ens sona cap polític conegut que comenci amb aquestes lletres. Avui els deixarem amb un famós economista català, el senyor Fabià Estapé. El senyor Estapé tragina l'enigma de la seva vocació al cognom. Vostès saben per què es va fer economista, el senyor Estapé?